I aquest cap de setmana torna aquí a Olot el certamen de robòtica i didàctica, un certamen que ja s'ha consolidat i arriba a la seva 17a edició. I volem saber què ens espera aquest any, per això hem convidat en Toni Moreno, organització del Robolot. Exacte, un dels organitzadors. Com estem, Toni? Doncs bé, bé. Ja està a punt, això? Bueno, més que a punt ja estem quasi al mig, perquè aquest any, tot i que, com dius tu molt bé, doncs el dia 12 i el 13, o sigui, el proper dissabte, diumenge, doncs es farà l'acte, podríem dir, central, vull dir que tindrem moltíssima gent, però aquesta setmana doncs està passant algú doncs inèdit, i deixem-ho dir així, i és que els creadors de tota aquesta tecnologia, del gatet aquest que tinc per aquí, un llenguatge que a la gent adulta no els hi sona, però els nens, tots els nens de la Garrotxa saben el que és això. És un programari que es diu Scratch, que el podem trobar en català, en castellà, en euskera, en rus i en àrab i en tots els idiomes del món, que està creat per gent del MIT, de l'Institut Tecnològics de Massachusetts, i tenim la gent del MIT allotjat aquí a l'hotel Riu Fluvià. Ha vingut gent de Massachusetts aquí a presentar això? No qualsevol gent de Massachusetts, els creadors, tenim en John Maloney, tenim que és creador de Scratch, una altra cosa que es diu Snap, tenim en James Monick, que és d'una empresa que es diu SAP, d'Alemanya, i tenim 80.000 informàtics, i tota una sèrie de gent, en concret crec que dels Estats Units venen com 4 persones, tenim ara, i d'Alemanya un pre, i algun de Barcelona, perquè tinguem en compte que Catalunya és potent amb tot això, i vindran. No ens ho perdem, com pretén ensenyar la samarreta, que hi ha una espècie d'evolució de l'home cap al gat, el gat que programa. Doncs mira, ara sortirà un conill que és la icona d'un nou software de programació més modern, basat en plaques electròniques més modernes, que es dirà Microblocks, ja ho podem dir, es dirà Microblocks, i que la presentació a nivell mundial serà precisament aquest dissabte dins del Robolot, i serà presentat pels creadors. I ho veurem en exclusiva aquí. Sí, uau, sí. No? Bueno, i és més, una cosa que estic encantadíssim, i més en uns moments que de vegades els professors són posats en qüestió. Doncs mira, que sapiguem que tindrem com 60 professors catalans, i no més, perquè no hi caben més, que aquest dissabte a la tarda faran un taller on el profe no serà ni en Toni Moreno ni cap dels del Robolot, sinó que serà en Tom Lauer, en James Monick, en John Maloney, tota aquesta gent que ve de fora, i els hi presentaran en directe fent experiències, perquè fixeu-vos que ens hem de fixar que el Robolot està molt basat en l'experiència, amb el tocar, exacte, amb el provar, amb l'equivocar-te, amb el sentar-la i posar-te content, en tot cas, amb solidificar molts dels aprenentatges a base d'això de l'experimentació. Doncs aquesta experimentació tindrem, com a primícia, 60 professors de tot Catalunya que experimentaran allà. Que tindran com a professors aquests creadors, i seran 60 professors que ho tindran com a premi. Per què com a premi? Perquè ells vindran també com a expositors. Com a expositors vol dir vindran a fer tota una sèrie d'experiments que diran, la gent dirà, quina gent més friqui, gent normal, gent normal que fa coses interessantíssimes, que, per dir una cosa, avui en dia agafem un telèfon mòbil, un smartphone, i la gent, és que això enganxa, no? Perquè, es poden fer. Doncs mira, tot aquest món de la tecnologia enganxa encara més. Per què? Perquè amb l'smartphone tu ets un usuari, pots fer moltes coses, però és que amb tot aquest món de la tecnologia, amb aquestes eines com les que presentarà la gent aquesta que ve del MIT, doncs, jo diria que l'usuari se sent com un gran enginyer. Pot experimentar amb coses que no sabia, ser aconsellat per professionals, per gent del sector, no? Sí. Per exemple, una de les coses que jo recomano als oients, ja que estem per aquí, en deuen estar escoltant, doncs seria, per exemple,
exemple, que el dissabte a la tarda passéssim per la sala Torín i veuríem profes que, jo què sé, fan coses com un experiment per saber, doncs, a veure, la oïda, per fer una espècie d'audiofonia, per saber, per exemple... Ah, sí? Sí, per saber, per exemple, fins quina freqüència sentim. Per exemple, si ho féssim aquí, mira, ho podríem fer... Aquí ho podem fer? Sí, bueno, no ho farem ara, perquè no dic, però mira, ho podríem fer amb aquesta plaqueta, amb un programa que surt un gat, anar programant, aquí tenim una espècie d'altaveu i seria qüestió, mira, hi ha un botó, no? És per posar un exemple. Aquí hi ha un altaveu i aquí hi ha un botó, no? I seria dir, mira, fem que vagi pujant la freqüència, que cada vegada costi més de sentir, el tono, i quan el deixis de sentir, apretes el botó, per exemple, no? Llavors tens un aparell que diu, doncs mira, la teva oïda doncs, té aquesta qualitat, per exemple. Que et diré una cosa, que si fessis la prova aquí, doncs tu veuries que tens una oïda perfecta i jo ja... No ho sé pas si la tindria perfecta. Sí, perquè hi ha una diferència entre els joves i entre els grans, sí. Important. Que per cert, mira, convido a molta gent que miri les pistes del robot, que per exemple sé que hi ha pistes que hi ha una gràfica que explica doncs com els que ja comencem a tenir una edat anem perdent la oïda. I dius, i això què té a veure amb els robots? Doncs mira, precisament tot això són excuses, per consolidar doncs, molts d'aprenentatges, molts de conceptes, vull dir que són importants, que en tota la vida s'han estudiat així de forma molt teòrica i quan ho fas de forma pràctica t'asseguro que no s'obliden. Vull dir que, jo no sé gaires coses de la oïda o no en sabia i ara en sé més. Bé, amb això es pot aprendre de tot. Ara estem veient imatges de l'any passat. Veig que hi ha de tot, que podrem veure absolutament de tot, no? Podrem veure invents que tindran sols, no ens imaginem, potser, no? Sí, perquè una de les coses característiques de potenciar la tecnologia a aquesta edat és una cosa ben senzilla, vale? I és que fer coses noves vol dir crear, no? Vale? Vull dir que llavors a la gent ens agrada molt crear en general. I allà tenim com les eines per poder crear. I allà tenim les eines per crear i llavors els joves que són tenen una creativitat brutal, que l'anem perdent amb l'edat també, ens van dient no facis això, no facis l'altre, i al final no, vull dir que fem el que toca, vull dir que doncs els nens que són molt més atrevits, exacte, amb les eines aquestes, doncs poden arribar a fer doncs, virgueries. Coses que ni s'imaginen segurament, perquè a vegades no, com que no tenim l'oportunitat de provar-ho, sí. Allà almenys la tenim. Mira, la setmana passada, per dir-te una cosa, doncs veia algú que estava fent un experiment per portar el robot i deia, mira, he fet un sistema per mesurar la velocitat d'un motor sense tocar-ho. I llavors veies l'aire que s'ensenia... I al final havia fet una cosa que es diu una làmpara estroboscòpica. Mare, que... Què és això? Bueno, és com les llums que hi havia... No, que ja no, jo dic que hi havia perquè jo no vaig a la discoteca ara. Com les llums aquestes de disco, que et mous i sembla que no t'estiguis moment o que et mous molt lent. Però això, l'efecte aquest, aprofitat per detectar la velocitat d'un motor a partir d'un efecte visual, que això ja ha existit tota la vida, el que no ha existit és la capacitat dels joves per posar aquests experiments a la pràctica i provar-ho a la pràctica. T'asseguro que l'aprenentatge no és el mateix, que t'ho expliquin que fer-ho. Segurament. Toni, abans de marxar, explica'm què m'has portat. Què és tot això que tenim aquí sobre la taula? Mira, aquí t'he posat diferents coses que podríem veure. Mira, què és això? Això és un motoret, un motoret d'un motor que enganyem amb la gent. Enganyeu a la gent? No, els motivem. Els diem, mira, amb un motoret no series capaç de fer un dispositiu que mesurés la velocitat del vent, no? I, bueno, fer-ho, mira, t'agafes un programa de Google, que es diu Google SketchUp, ho dibuixes això, ho imprimeixes en 3D, això es diu un sistema de fabricació digital, com el que tenen les nostres empreses d'aquí de la Garrotxa o de tot Catalunya, però en comptes de fer un ferro, fem en plàstic, li posem aquí doncs, el que hem fabricat, i automàticament això dona voltes, això ho connectem amb una d'aquestes plaques i fem amb el gatet un programa i podríem fer fins i tot que
Quan surt el vent, doncs el gat es despentina, per dir-ho. Mira, sí, molt bé. Sí, sí. Doncs, bueno, es poden fer coses d'aquestes que diuen, bueno, i per què serveix un gat que es despentina quan bufa el vent? No, l'objectiu és l'aprenentatge. Clar, és el procés. El del gat que es despentina és l'excusa per fer-ho simpàtic. És el procés, no? És el procés, sí, exacte. I això d'aquí, que posa raspberry, què és això? Sí, raspberry, mira, això és la Raspberry Pi, que bueno, molta gent dirà, i què ha dit aquest? Doncs Raspberry Pi, Raspberry deu voler dir maduixa, però és un ordinador. És un ordinador? Sí, un ordinador que val 25 euros. Mira, aquí té un port... És molt petit, no? Sí, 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 és molt petit, però molt potent. És molt més potent que el primer ordinador que tenia jo, però molt més potent. Sí? Centenars o milers de vegades més potent. Té, per dir una cosa, té, bueno, els ports per connectar la rateta, el teclat, per connectar la pantalla, l'àudio, aquí per posar un SD com si fos un disc dur, i si li connectes un monitor ja pots programar, vale? Esclar, això per què l'utilitzem? Doncs ben senzill, perquè si avui en dia podem tenir un ordinador fàcil d'utilitzar, econòmic, vale? I que ens permet programar, doncs, per fer coses, doncs, bueno, és una excusa perfecta per fer coses i mentre fem coses aprendre, doncs, com funciona l'ordinador, però inclús des de l'interior. Com funciona des de dins les coses, de exacte, veritat. Sí, perquè això és un ordinador i la gent, l'ordinador, coneix la carcassa. Clar, la carcassa, però tot funciona d'alguna manera, però tot, no? Sí, tot funciona d'alguna manera. Això és l'element principal, que és allò que ens diuen que és el cervell, el microprocessador, i que precisament, doncs mira, amb aquest ordinador, doncs, bueno, es podrien fer, per exemple, jo que sé, màquines de joc, robots que funcionen, o per què no, un ordinador per utilitzar. Tu te'l pots muntar, també. Escolta'm, Toni, tot això i molt més podrem veure al Robolot, eh? Tot això i molt més el 12... Aquest cap de setmana. I, bueno, i esperem que vingui molta gent, perquè el que es presentarà, doncs, serà interessantíssim. Sí. Gràcies, Toni, per haver vingut aquí. Vinga. A la finestra, per haver-nos portat tot això una altra vegada. Vinga. Que ens agrada molt descobrir coses noves i aquests processos creatius tan brutals que tenim. Sí. Molt bé. Gràcies, Toni, per haver vingut. Sí. Nosaltres ara anem a parlar amb un altre Toni, amb en Toni Fiter, que l'acompanya en Dani Bosch, que ens explicaran els detalls de Terra de Remences. Ara estem amb ells.